Hola, Montserrat, felicitats i per molts anys. Que ho celebris amb alegria i amb bona companyia i dir-te que a tots ens agradaria arribar als 80 anys amb aquesta força que tu sempre demostres. Per l'àvia que té més amics del Facebook. Per la més viatgera. Supersogra. Per la que juga millor al Rubik. Per la millor cuinera. Per la que surt al Wikipedia. Per la que posa més comentaris al WhatsApp i després s'enfada. Per la més esportista. Per molts anys! Ei, Montserrat! Felicitats i per molts anys! Vinga! I que les bruixes no deixin de volar per un món millor. Un petonet! Estimada Montserrat, per molts anys, t'estaré ben a prop aquest dia. Et desitjo molta felicitat encara, ben acompanyada de tots els teus i de tota la teva vida, amb tot el teu esforç que has fet per fer un món millor. Hola, Montserrat! Per molts anys. Puguis fer molt, que tots ho puguem veure i celebrar-ho. Petó. Hola, Montserrat. Res, que felicitar-te pels teus 80 anys, que estic molt content de formar part d'aquest vídeo, que t'estimo molt, t'aprecio molt, et considero una gran persona i que res, que per molts anys, molts petons i una abraçada. Fins aviat. Felicitats. Moltes felicitats. Felicidades. Felicitats. Res, Avieta, moltíssimes felicitats. Espero que passis un gran dia. I res, et vull dir que moltíssimes gràcies per tot el que fas per nosaltres dia a dia. Un petonet ben fort i t'estimo molt. Hola, mare. Vull aprofitar una data tan assenyalada per agrair-vos a tu i al pare tot l'amor que ens heu dedicat i que ens heu donat durant tants i tants anys. Agrair-vos tots els esforços que heu fet per tirar endavant una família tan llarga. Agrair molt especialment els valors en els que ens heu educat, com la humilitat, la solidaritat, l'amor i l'honestedat. Uns valors que avui en dia sembla que no estan gaire de moda, però que intentem que siguin els que regeixen les nostres vides, almenys la meva. Val, però, a dir que heu deixat el llistó molt amunt. No em vull allargar gaire, sí dir-te que t'estimo i que espero que durant molts i molts anys puguis continuar donant guerra, o millor dit, repartir pau, com sempre has fet i com continuaràs fent, almenys així ho espero, durant molts i molts anys. Montserrat, per molts anys, que això no et passa sempre, però bueno, que estiguem bé, i ja veus, nosaltres aquí de Creuer, però ens en recordem molt, ja ens veurem aviat, moltes felicitats. Tu no hi estàs? Des d'aquí patint. Patint, sí. Aquí, i no vol tornar, saps? Montse, moltes felicitats en nom meu i la de la Gunil. La Gunil està a Suècia i no surt a la pel·lícula, però estarà el dia de la festa amb tu. T'envio una foto antiga, que potser et farà gràcia, on es veu la teva capacitat d'adaptació a les circumstàncies de la vida. Que segueixis així per molts anys més. Moltes felicitats i molta salut. Felicitats, Montserrat, pels teus 80 anys. En dono gràcies a Déu per tot el que hem compartit. Heus aquí una dona forta per tot el que has viscut. Una forta abraçada, Montserrat. Bueno, ara em toca a mi. Només dir-te que per molts anys, que aquests primers 80 anys teus han sigut molt més que productius, ajudant a tothom, començant per nosaltres i continuant pels que tampoc coneixem, i que res, que sàpigues que t'estimem molt i que esperem que els propers 80 encara donin per molt més. Un petó, t'estimem.
Per molts anys, Montserrat. Moltes felicitats, àvia. Passa molt bon dia. T'estimem. Adéu. Tieta, com que no podrem estar per celebrar-ho allà a l'Ametlla el dia del teu aniversari, et volíem felicitar i que passis molt bon dia, ho celebris amb la teva magnífica família. I res, i una abraçada molt forta i molts petons. I ja està. Algú li vol dir alguna cosa? Per molts anys. De Bilbao. Vale. Felicitats, Montserrat. Felicidades. Vinga, ens veiem aviat. Adeu. Adeu. Adiós. Per molts anys, Montserrat, volem gaudir-te, aprofitar-te, inspirar-nos amb tu, 80 anys més. Tot just comença. Anys, àvia, que tinguis un feliç dia, ara que fas 80, que són molts, des d'aquí, des de Marroc, et felicito i espero que ens veiem aviat, és un bon petó. Per la mare, àvia, besàvia, més viatgera, més millor del món mundial, que ha creuat el món de punta a punta, la més activa, la més solidària. Per molts anys, em descuidava. Hola, àvia, aquest vídeo és per felicitar-te en el teu 80è aniversari, per molts anys. Espero que disfrutis molt d'aquest dia, al costat de tots els que t'estimem. I res, espero que estiguis amb la teva vitalitat durant molts més anys en el nostre costat i algun dia puguis conèixer els teus besnets. Un petó molt gran. Ens veiem aviat, adéu. Per la millor mare del món. I a més dinàmica, i a més activa, però sobretot i a més tossuda. Per molts anys. Felicitats. T'estimem. Hola, àvia. Bueno, ja són 80 anys. És hora de parar una mica el ritme de vida, però no deixis de ser mai com ets perquè ets fenomenal. T'estimo i moltíssimes felicitats. Hola, Montserrat. Aquest any no podré ser la teva festa, però no per això deixaré de felicitar-te. Per molts anys. Havia pensat dedicar-te una benedicció en llengua nahual, que és la que parlaven els ancestres del nostre estimat amic Manuel Arrieta. Te'n recordes? Segur que sí. Bé, doncs això diu així: que la terra s'uneixi a la planta del teu peu i et mantingui ferma, que sostingui el teu cos quan perdis l'equilibri, que el vent refresqui la teva oïda i et doni a tota hora la resposta i que curi tot allò que la teva angoixa inventi, que el foc alimenti la teva mirada i purifiqui els aliments que nodriran la teva ànima, que la pluja sigui la teva aliada i que t'acaroni amb les seves carícies i netegi la teva ment i ànima de tot allò que no li pertany. Per molts anys, Montserrat. Montse Ponsa. Quina meravella com a ser humà, com a dona, com a mare, com a ciutadana del món, com a militant infatigable en favor de la pau i la justícia. Quins 80 anys de plenitud. Et felicito en gran reconeixement per la teua acció infatigable en favor de la igual dignitat de tots els sers humans. Montse, el món al teu costat és bonic i esperançat.